futbolista que jo doni i sóc de primera ESO B. M'encanta el rugbi i també fer esport. Vosaltres sou de P5 i l'any que ve passareu a primer, que és el col·le dels grans. Al col·le dels grans tindreu un pati per vosaltres, que es diu el pati infantil, que hi ha un tobogà, un mini tobogà i una caseta. Al pati hi ha dos canxes de bàsquetbol, dos de futbol, una més gran i una més petita, i una és de sorra, i el poliesportiu, que es pot jugar a rugbi o a bàsquet, i també hi ha un escenari per ballar o cantar, i després està la saleta petita. La saleta petita és una saleta per jugar a jocs amb un matalàs perquè no em fessin mal. Fins aquí el vídeo. Adeu!